Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Barcelona ha estat designada capital del Congrés Mundial de Telefonia Mòbil fins al 2018. L'Ajuntament de Barcelona ha expressat el desig de ser la seu permanent del congrés més important del món en la seva especialitat. Barcelona competia amb altres ciutats com Milà, Munic i París, però al final ha comptat l'alt nivell d'infraestructures hoteleres, de transports, la fira d'exposicions, instal·lacions de conferències i el fort compromís tant públic com privat. Aquesta designació generarà un impacte econòmic de 3.500 milions d'euros entre el 2013 i el 2018, ja que a part de ser un referent permanent de la indústria de les telecomunicacions mòbils en l'àmbit tecnològic cultural, també ho serà del socioeconòmic, creant noves oportunitats de negoci, ja que el sector experimentarà un fort creixement en els propers anys. A més del Congrés, la capital mundial compta amb dos esdeveniments de molta rellevància, com el Centre Mundial del Mòbil, amb exposicions que entrellacen la cultura i la innovació, i el Festival Mundial del Mòbil, que va dirigit majoritàriament al públic, amb activitats diverses des d'esports fins a festivals de música i art.